Accessible STIC. Presenta. Sobre un dibuix de natura apareix el Tito i el professor Felip, un titella de tela amb el cabell gris i cara somrient. Els consells del profe. Capítol 3. Reduir deixades. Xicotetes coses que podem fer per a canviar el món. I després de treballar de valent, arriba l'hora d'esmorzar en qualsevol escola. Nanyero, quina gana que tinc! Oh, però què és això? Què està passant? A veure! Un grup d'alumnes esmorzen en classe mentre que conversen i riuen. Pelen i mengen pomes fresques. Beuen aigua embotellada en plàstic. Una vegada que s'acaba l'aigua, llancen la botella al fem de la classe. Botelles de plàstic s'acumulen en el fem fins a desbordar. Pero bueno, no. Una alumna apareix enfadada perquè no està conforme i els demana les botelles d'un en un. El profe ens parla en l'aula. No m'ho puc creure! Això és un desgavell! Tonellades i tonellades de plàstic i deixalles s'acumulen als nostres abocadors. De segur que entre tots podem reduir el consum amb xicotes gestos. Ens ajudes? I tu, què fas per cuidar el planeta? Varis alumnes apareixen en la classe de Felip. Els ajudes. A poc a poc ho aconseguirem. Ben fet! Agraïments. Pictogrames Arasac. Música Kevin MacLeod. Llengua de signes Actent. Producció Roberto Sintes. Accessible STIC, un projecte del Col·legi Juan 23 de Burxassot, CPE Miquel Burguera de Sueca, projecte d'investigació, innovació educativa 2022-2023, subvencionat per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana.